Avui han iniciat les inscripcions a la que han anomenat Escola de Juny. Començarà dilluns que ve, dia 8, i fins dia 30. Pretén donar una solució a les famílies per a conciliar fins que comenci l'escola d'estiu. I per això es prioritzaran les places segons les necessitats de cada cas. En aquelles famílies que hagin d'anar a fer feina, en aquelles famílies que tinguin un risc social i també en aquelles famílies que hagin de seguir fent teletreball des de casa i puguin compaginar, com he dit, el tema familiar i laboral. S'ofereixen 60 places per a les activitats de conciliació. Les organitza l'Esplai, la Cadernera i es duran a terme el Col·legi Públic Gabriel Comas i Ribes. Seran de 8 a 3 i s'oferirà suport per a fer els deures i altres tasques educatives. Seran grups de 10 infants amb un monitor que no interactuaran amb altres grups per evitar contactes. Prioritzaran les activitats en espais oberts i dins les aules es respectaran els 2 metres quadrats per persona. Dilluns també reprèn l'activitat l'Escoleta Municipal amb un 30% de la seva capacitat. La seguretat és el primer, seguirem estrictament tots aquests protocols perquè tant les famílies com les treballadores de l'escoleta se sentin segures i puguin realitzar tranquil·lament les tasques de dia a dia. L'Ajuntament ha habilitat un telèfon on sol·licitar ajudes econòmiques per a fer front a les despeses de conciliació.